Des de Clínica Bofill Figueres ens agrada tenir cura de la nostra salut. Per això han apostat per aquesta secció setmanal a Quin Matí de Ràdio Vilafant i un gran equip d'especialistes ho fan possible, com per exemple avui tenim el doctor Ponsatí amb nosaltres. Bon dia, doctor Ponsatí. Bon dia. Avui continuarem parlant de temes que estan molt al carrer, molt malauradament a l'abast de cada persona i que ens hi trobem constantment, que és la insuficiència cardíaca. Què és això? L'insuficiència cardíaca. Sona fort, eh? Sí. Vull dir que té pes, eh? Vol dir que el cor falla. I quan falla el cor... I vol dir també que poder nosaltres, fins a aquest moment, respecte a altres factors que puguin ocasionar insuficiència cardíaca, no els hem cuidat prou. El cor falla. I això no ve d'un dia per l'altre. I això no ve d'un dia per l'altre. No? Això és una història doncs, que ve de mesos i anys. No? Què li passa al malalt? El malalt ens diu, vinc a veure perquè és que em canso. Aquest seria un dels primers símptomes que acostuma a tenir el pacient? Em canso. I jo li pregunto, però vostè sol ser una persona ja una mica més grandeta, però vostè es cansa sobretot del pit o de les cames? No, del pit. I vostè on viu? Doncs vic aquí a 400 metres. I de casa seva fins aquí ha hagut de parar alguna vegada? Sí, ha hagut de parar 3 vegades. I quan ha parat, què ha passat? Se n'ha anat l'ofec. Perquè més que cansar-se, haurien de parlar d'ofec. I els metges parlem de disnea com a concepte. És ofec. Aquesta seria la terminologia. Exactament. I el pacient moltes vegades parla de fatiga a nivell del tòrax, a nivell del... Vale. Després he hagut de parar i les escales no els he pogut pujar aquí en el centre, he hagut d'agafar l'ascensor i ja està. Molt bé. A part d'això, si vostè té ascensor o té que pujar 2 pisos? No, tinc que pujar 2 pisos, però no els puc pujar. Em tinc que parar al primer pis. Vale. És un malalt que s'ofega, i que pot tenir una malaltia que ho provoqui això, que aquesta malaltia podria ser una insuficiència cardíaca, però també podria ser una malaltia pulmonar crònica. O també podria ser una obesitat important, una persona que s'ha engreixat molt en poc temps i, a més, amb una petita insuficiència cardíaca o una petita insuficiència respiratòria. O sigui, són una sèrie de coses que es tenen que valorar. El que estic veient, quan hi ha, per exemple, en aquest cas, una insuficiència cardíaca, moltes vegades també hi ha altres coses que l'acompanyen. No sol ser mai una, no? No. Molts pacients, a part d'això, han sigut fumadors i molts tenen malaltia pulmonar obstructiva crònica. I molts malalts moltes vegades no sabem quin tant % dels seus símptomes són deguts a la insuficiència cardíaca i quin tant % són deguts a la malaltia pulmonar crònica. Què més hem de tenir en compte amb una insuficiència cardíaca? Molt bé, nosaltres aquest mal quan ens ve, el que fem evidentment és, ens estem un rato amb ell preguntant-li bastantes coses, no? Els hi preguntem pels seus antecedents familiars. També és important? Important. Genètic? Perquè si, per exemple, el seu pare va tenir un infart als 45 anys, poder és que ell és un malalt coronari i d'alguna manera ha fet algun problema en relació a la circulació coronària i això li ha provocat insuficiència cardíaca. Això és molt important. Després li preguntem lo de sempre. Lo de sempre repeteixo, els factors de risc cardiovascular. L'hipertensió. L'hipertensió és la gran causa de la insuficiència cardíaca. La diabetes també causa d'insuficiència cardíaca. El colesterol, aquest és més causa de cardiopatia coronària i el tabac més causa de cardiopatia coronària. A part d'això, li hem preguntat tot això, li hem preguntat si es té que parar o no es té que parar quan camina, li hem preguntat amb quants coixins dorm. Ah, sí? Sí. El tema dels coixins, per què? Molt important, perquè el malalt amb insuficiència cardíaca, si està una mica avançada, no pot dormir estirat perquè li falta molt d'aire. S'ha d'incorporar una miqueta. S'ha d'incorporar. I el malalt ens diu, sí, miri, precisament ara me'n tinc que posar 2 o 3 perquè veig que a la nit no respiro bé. Vale. Un altre símptoma d'insuficiència cardíaca. I després hi ha vegades també tenen, i se'ls té que preguntar, alguna vegada vostè a mitjanit s'ha hagut de sentar de cop al llit o inclús ha anat a obrir les finestres perquè li faltava aire? Sí, doncs això se'n diu disnea paroxística nocturna. Això és un símptoma d'insuficiència cardíaca. Aquests són els símptomes fonamentals. Com a tot malalt cardiològic, se li té que preguntar, a part de l'ofec, si ha tingut dolors al pit, dolors d'angina de pit, si ha tingut alguna pèrdua de coneixement o si ha tingut
episodis de palpitacions. Déu-n'hi-do, les definicions per arribar a una insuficiència cardíaca, en aquest cas, Ara estem no? parlant en aquest moment purament de l'anamnesi, o sigui, de les preguntes que li fem, després de l'exploració. Clar. Després el mirem, l'acomodem més a nivell de 30 graus perquè ell pugui respirar millor, li escoltem el cor, pot anar rítmic o pot anar arrítmic, rítmic és l'habitual, sol anar taquicàrdic, o sigui, a 100 per minut, o pot tenir una arrítmia que nosaltres en diguem fibrilació auricular. Pot tenir un soplo, que vol dir que una vàlvula no funciona bé, o pot tenir algun soroll que ja ens indica que té insuficiència cardíaca. I tot això es denota amb... A l'escoltar. Ah, sí? Sí. A nivell respiratori pot ser que ho trobem normal o que bé a les bases pulmonars trobem uns sorollets que ens fan pensar que falla el cor. Aquest malalt, a part d'això, pot tenir el fetge gros per insuficiència cardíaca i les cames inflades. Això és en quant a anamnesis, o sigui, preguntes i exploració física. Com ho rep el pacient quan se li està donant aquest diagnòstic, que potser ell no s'espera? O sí? Ell ja a vegades s'ho i a vegades no s'ho espera. Molts saben que no han fet molta bondat durant temps amb aquests factors de risc que diguem nosaltres, no? I, quan els hi dius, esclar, normalment quan els hi dius, tens això, però nosaltres tenim tractaments i vull dir que podràs portar una vida molt normal si fas els teus controls i tot el correcte. I si tens cura, no? Si a partir d'ara ho tens en compte. Si tens la pressió normal a partir d'ara, si el sucre te'l controles, si prens les pastilles que et donem pel cor. Que a més ara m'he quedat jo en blanc. Sí, a partir d'aquí nosaltres el que fem amb aquest pacient és fer-li una radiografia del pit per mirar si el cor és gros o no i per mirar també si a nivell dels pulmons es veuen signes d'insuficiència cardíaca. Després també li fem un electrocardiograma, en allà veurem si va molt de pressa, si va taquicàrdic o no, si va ràpid o no, si té una arrítmia o si té signes de que ha tingut abans ja una malaltia del cor que a la llarga ens ha portat en aquesta insuficiència cardíaca. Ens hauríem de mirar, no sé si de jovenets o de petits o no cal, el cor? El cor ja el mira el pediatre en les seves visites periòdiques. Val. I si el pediatre detecta un soplo o un buf, que diguem nosaltres, ja l'envien al cardiòleg pediàtric, que a la nostra clínica Bofill n'hi ha un. Perfecte. I en allà se li fa una ecografia i se li diu, mira, aquest buf és degut a una malaltia o és un buf innocent. I què és un buf innocent? És aquell buf que a nivell d'una vàlvula la sang passa una mica més de pressa, fa una mica de fressa, i però això no significa que tingui cap problema al cor, ni molt menys. És això. Normalment sol ser un buf innocent, però el pediatre es queda tranquil i la família es queden tranquils. Té un soplo, però ens van dir que no era res, no va ser res. Però que no costa res mirar-ho de ben petits, no? I anar-ho controlant. De ben petits, o sigui, aquí la feina fonamental la fan els pediatres, amb tots els aspectes de la medicina. Són els que fan prevenció, són els que detecten problemes. I alguna cosa més podríem dir sobre aquest tema d'insuficiència cardíaca als nostres seguidors, oients, que tinguin en compte, que no s'ho deixin estar, que siguin prudents, conscients? El malalt que comença a tenir falta d'aire no té que esperar anar al metge, té que anar al metge. Perquè això ens podria passar a qualsevol edat? O hi ha un risc? No, qualsevol edat, però esclar, fonamentalment a partir dels 50 anys, que és quan els factors de risc han fet més mal, no? O bé si hi havia una vàlvula del cor que estigués malament és quan s'ha començat a deteriorar més. I després, respecte al tractament, aquests malalts fonamentalment el que els hi posem és una dieta sense sal, però tampoc els volem posar molt intensa, amb poca sal que la faran, amb molta sal no la faran. L'altre problema que hi ha, que en una casa o tots mengen amb sal o tots mengen sense, si no és que és impossible pràcticament, no? Després els hi posarem un diürètic, en principi. Un diürètic és el famós Seguril, que tothom coneix aquest nom, per descarregar una miqueta l'excés de líquids, la retenció de líquids que té el pacient. Si té una arrítmia, és possible que li posem un altre tractament, com pugui ser la digoxina o el que sigui, i després hi ha altres tractaments que serveixen perquè el cor ho tingui més fàcil
o sigui, tingui més fàcil la seva funció de funció. treure la sang i disminuir la funció de congestió pulmonar de la sang. Fonamentalment serà això. Una prova fonamental, l'ecocardiograma. L'ecocardiograma ens diu com estan les cavitats del cor, com estan les vàlvules, quina funció té, si és superior o no al 50%, i si hi ha algun problema pericàrdic o el problema que hi hagi. Doncs un altre tema per aquesta setmana important també, que cuidem el nostre cos, que de fet és el que batega cada dia amb nosaltres, que l'hem de cuidar, l'hem de mimar, i si tenim algun dubte o pregunta que ens assessorem, ens informem, i que ho fem a la clínica Bofill Figueres, que cada setmana ens apropa una miqueta més tota aquesta informació referent a la nostra salut. Moltíssimes gràcies al metge internista de la clínica Bofill Figueres, el doctor Ponsatí. Gràcies i bon dia. Gràcies, bon dia. Adéu. Gràcies.